Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 10 en punt de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Ambientar-ho. La reputa mare que em va parir que el Barça de Valverde ha enterrat les meves dues grans passions que tenia de petit, el futbol i el Barça. Mirar futbol ja em produeix urticària, m'avorreixo tota l'estona en tots els partits. Durant els 90 minuts miro les stories d'Instagram de totes les persones que segueixo, incloent les stories que fa la meva mare de la sortida del sol a les 7 del matí d'un diumenge. No puc més, no val la pena anar al Camp Nou, no cal pagar diners cada mes per tenir Movistar Plus a casa. No m'interessa si De Jong ha encertat totes les passades que ha intentat i em rellisca moltíssim si el Barça juga amb doble pivot o amb tres defenses. Avui tenim un programa que, com sempre, està per sobre del que us ofereix aquest Barça. Ens visita un home que és l'Spotify de les històries de futbol, el Magí ens porta la manera que té Valverde d'animar els seus jugadors, el Joel diu que avui no fa secció i el Manel ara viu a Sant Feliu del Llobregat. Ho acabarem tot amb el preciós joc de les portades, fet per l'única persona que no s'ha venut als mitjans tradicionals. Perquè abans, no l'han volgut comprar. Abans, però, rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada, perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. No, tranquil. Avui és una mamada que és una poesia. Què dius? M'ha donat per aquí una altra vegada. Bueno, i llavors he fet una poesia... La vas inventar tu, de fet. Dedicada. Jo, Lord Byron, em diuen. Doncs diu així. Amics, avui tenim un convidat que brilla, dels que us hauria de fer passar per taquilla, perquè serà pura natilla de vainilla. Un periodista que no tira de patilla, més enamorat del futbol que de la seva pubilla. Un erudit del futbol que se sap la plantilla del juvenil B del Melilla. Que no fa periodisme de pacotilla, que veu el futbol amb lentilla. I diu el que veu, no ho maquilla. Així que si no estàs preparat, guilla. I si ho estàs, corda't l'armilla, perquè això serà com un bon esmorzar de forquilla, a base de sèpia i mandonguilla, i després una camamilla. Avui ens visita Toni Padilla, un autèntic futbol quilla. La Sotana. El programa preferit. Gràcies. El teu programa preferit. S'ha notat aquí a buscar en Google paraules que acaben en illa. En illa, efectivament. Toni Padilla, com estàs? Quan arribes a 6 síl·labes... Si em deixeu preguntar com estàs. Toni, com estàs? Molt bé. Maco. De fet, que en comparació amb Toni Pinilla. No. No, ni amb Pinilla ni amb... Jocs florals que ha fet actual. Hi havia moltes més paraules que acabaven amb illa. Cotilla, pandilla, parrilla, pastella, panadilla... Cotilla, he pensat que... Però no, no, no. Com estàs, Magí? Bé, eh? Borratxo una mica. Sí, eh? Manel Vidal, tu una mica més, també. Jo, abans de començar, vull destacar una cosa que has dit a la intro, que és que les teves dues passions són el futbol i el Barça. Sí, petit! Sí, sí, sí. Ens en riem molt dels tests que li fan a André Gómez, però si tu vas a una entrevista de feina i et diuen quines són les teves dues passions, i dius, mira, el futbol... Deixa'm repassar el guió. Una està dins de l'altra. No, perquè al Manel li passa una cosa que normalment li passa a molta gent, que és que no escolta. No, no. He dit de petit. Ah, de petit. I ara quines són? Ara ja has ampliat el ventall. Ara quines són? Ara són Islàndia de RAC1. L'Spinning. La número 1. Passejar pel Turó Parc. I passejar pel Turó Parc. Serien les dues. Joel, com estàs? Doncs molt bé, aquí, degustant una cervesa marca La Sotana. Aquesta és la falca que vols ficar a... Expliquem-ho. Toni, prova-la, està boníssima. Tenim cerveses noves de la marca La Sotana, que són de birra 08, una birra del Poble Nou, birra artesana. Sí. I ara ja tenen una graduació, diguéssim, de persona adulta. L'adult. Són 5 graus, una cosa així. 5,4. Molt bona, i la podeu comprar a la web de birra 08. Hi ha una pestanya que es diu cervesa de La Sotana i compreu caixes senceres. I nosaltres ens en portem un petit tàmper.
1%. I l'altre per UNICEF. L'altre per... Ho donem tot a UNICEF. L'altre per la Fundació Isidre Esteve. És de la... Pues ho podríem fer. És de la varietat American Pale Ale. No conté additius. No conté additius. Vale. Bueno, i, bueno, i què tal? Filtre, què tal? Ja i què tal que necessites, Toni? Un molt bon pas per boca. I què tal, com vindràs, Toni? Com l'has trobat? Estic compartint la ampolla amb el Joel, llavors el gust m'arriba una mica estrany, però bé, bé. Toni, has fet un llibre, no ara, sinó l'any passat, que es diu, si me'l pots recordar, perquè no ho recordo. Atlas de una passió esfèrica. Toma, en castellà, eh? En castellà. Vaya, vaya. I què hi trobem aquí? Historietes, no? Historietes de futbol. Sí. Quantes inventades? Totes. No, cap, en principi cap. En principi són totes històries que han però passat. Però aquestes històries, com arribes a aquestes històries, tu? Vull dir, què fas? Molestes molt a la gent? No, perquè la meitat són morts. Llavors tampoc no són, o sigui, històries d'altres èpoques. De Google tires. A Maroteca, trucar periodistes, trucar historiadors, algunes sí que òbviament es tenen només de documentació escrita perquè són coses antigues als anys 20. Hi ha una mica de tot, hi ha històries més recents, algunes sí que he pogut parlar amb els protagonistes, alguna història de refugiats, una mica de tot. Al final és una mica el resum de són uns quants anys de carrera, històries que creus que són interessants. Que quantes n'hi ha? 36. 36 històries, eh? 36. Que duren 3 pàgines, com a molt, que d'història, 3, 4. 4 o 2 pàgines, si hi ha dos formats. Això està molt bé. Està bé, és llibre, ràpid. Llibre de lavabo, que m'agrada dir-li a mi. Llibre de perquè pots acabar-lo i... Jo no llegeixo el lavabo. Tio. No? Què fas tu, lavabo? Cago, però fortíssim. Vale. Vaig a disfrutar de cagar. Toni, durant aquest mes de novembre has escrit aquests articles al diari Ara. 2 de novembre, el Llevant mostra les misèries d'un Barça esperpèntic. 5 de novembre, el Camp Nou perd la paciència amb un Barça decadent. 9 de novembre, Messi agafa el timó per sortir de la tempesta. 23 de novembre, la pilota aturada salva el Barça de la foscor. Ui. Estem davant del pitjor Barça dels últims anys? Sí, sense dubte. Delimitem els anys. Des de Gaspar? Sí. Sí? Jo vaig començar a cobrir l'actualitat de Barça com a periodista el darrer any de Gaspar. 2002-2003. Aquell any no el vaig fer sencer. El primer que faig sencer, de fet, arribo amb Ronaldinho a la porta. Home. O sigui, dos bons, un dolent, jo. Però des de llavors jo crec que és el Barça que a mi m'està transmetent menys. Perquè al final estem parlant un Barça que els jugadors cobren 750 milions en salaris, Verge que s'omple la boca cada dia de que hem de guanyar la Champions. Per tant, ells mateixos es marca una exigència alta i que tenen els millors futbolistes a la història. Per tant, si no podem esperar que aquesta gent jugui un bon partit de futbol, què li he de demanar? I de qui és culpa tot això? De tothom, és compartida. No, màxim responsable. Tu qui ficaries de màxim responsable? Hòstia. Complicat. No, complicat. Home, no vols tanta dir. Tanta gent no hi ha, Toni. Sí que n'hi ha. Bartomeu? N'hi ha que porten corbata, n'hi ha que porten xandall, n'hi ha que porten bolsa. Comencem pels de corbata. El corbata tenen una part de responsabilitat. Quanta? Amb molta, altíssima. Més del 50. M'agrada que responguin el que jo vull sentir que responguin. Pitjor que el Tata Martino estem, eh? Pitjor que l'any del Tata Martino. Jo crec que sí. Sí, eh? Sí. Però sobretot pel que transmet... Sento una gran simpatia pel Tata. Sí, ara quan estàvem al bar... Un geni comprès. L'has reivindicat una mica, el Tata Martino. Per què? Per què? Quina història té? Quina història té el Tata Martino? El pobre no m'entén de res. Llavors, incomprès no és ell, és ell que no comprèn. Bueno, però clar, el senyor terra aquí en unes circumstàncies complicades. Mira, vostè porti aquí el Barça com pugui. Hi ha aquell dia que el pobre home se li mor al pare. Sí. Viatge ràpid per enterrar-lo i ràpid torna, gairebé sense temps a fer estar amb la família així amb uns dies de dol, torna per ficar-se a la banqueta a un partit del Camp del Rayo Vallecano. Guanya i és lapidat públicament perquè perd la possessió de pilota. Guanya 1-4, poder, no? Sí, golejada, però clar, era el primer partit que es perdia la possessió de pilota en 5-6 anys, el pobre home no en tenia res, m'estan callant les hòsties per tot arreu. Però en aquell moment la clau és que tu miraves els futbolistes bàsicament van prendre una mica el poder, podies dir, Xavi i companyia, i van dir jugarem d'aquesta forma, i el Tata s'adaptava. Però l'equip jugava bé. Sí? Ara, home, lo de Leganés de l'altre dia... No, és super... Sí. Clar, és terrible. És terrible. A nivell de futbol, és l'abuïdor. És a dir, la imatge simbòlica és que el Barça, que era l'equip que guanya una intercontinental contra el Santos, un Mundial de Clubs, amb 7 migcampistes, guanya el partit amb només 2 migcampistes, que és Ivan Rakitic, que està fent les maletes i està trist i deprimit, i Arturo Vidal, que hauríem de definir-lo com migcampista. Sí. Rakitic ja marxa al gener? A la Juventus. Hi ha moltes opcions. Tu ets per... Si arriba una bona oferta, marxa, sí. No ha arribat?
s'estan negociant, encara no es, tècnicament no es poden, saps que és aquesta gran mentida del món del futbol de que no hi ha ofertes fins que no s'obre el mercat, no. Però tu creus que fotrem caixa amb el Rakitic? És la intenció. 30-40 potser sí, home, 30-40 ja t'ho firmo jo. 15 van dir que pagaven. L'han deixat a la banqueta el pobre un dia darrere l'altre fins que acaba trist. Oh, pobre. No s'acaba de saber què collons ha passat aquí entre el Rakitic i el Valverde. Que hi ha una trucada des de dalt que han dit, aquest ha de marxar. Ah, sí? Opa, com un bullying, com un mobbing. No, és que no és... Què passa? Un phishing. Com un phishing. Un fisting. Hi ha aquestes poetes, se m'acorren moltes coses, acaben a Ning, però en aquest cas... Ja. Bueno, però... Encara no hem arribat a mitjanit, en aquest cas. Ja, t'entenc per on vas. Saps? Un puny, aquestes cosetes. Sí, fisting, vols dir tu. Fisting. Anal fisting. Però això una miqueta és marcar-li la porta de sortida. Sí, se li ha marcat la porta de sortida. La porta de sortida segueix sent una metàfora en la línia del que estaves comentant. Manel, reies. On està la cervesa? No, aquí. El fitxatge de De Jong ja anava una mica en aquesta direcció, no? Tot i que Rakitic va dir que no sé on jugarà De Jong, perquè... Sí, què ha de dir de Rakitic? No sé. No ho sé, Manel. De Jong tampoc no en té res, el pobre. No? No. Home, De Jong ha d'estar desesperat. Jo crec que sí. Vull estar... Per les nits es planteja el suïcidi, De Jong. Sí? Home, dels pocs pals públics en roda de premsa, si busquem, de Ernesto Valverde, un futbolista, li fot fa poc a Frenkie de Jong, que diu que a vegades juga un ritme tan alt que canvia la posició, s'avança, que per tant s'ha de controlar. O sigui, a mi són dels pocs futbolistes que em transmet una mica d'alegria i encara és el pobre que li estiren les orelles. Ja. Sí, que té un ritme revolucionat. És com el superdotat de la classe que li diuen, noi... Calma't. Les arrels quadrades l'any que ve. No sumis tan ràpid. Sobretot a la classe, que no és el que diu que les seves aficions són el Barça i el futbol. No, no. És un altre. Ja t'entenc, Manel. És que, de veritat, és que... Ara que parlàvem de Valverde, l'altre dia va dir una genialitat en roda de premsa que li van dir «En qué momento está Griezmann?» i va dir «Pues está en noviembre como todos». És que és un geni. Sembla un convidat d'Il·lustres Ignorantes. Sí, que balla... Que té sortida, amic. És que encau bé, tio. Ja, però és que la funció del... Tant de bo fos un violador de nens. Perquè diria... Però què diu? Tant de bo... Ara m'així! No, perquè... Però tant de bo per aquí, per tu! No, home, pels nens, no. Save the children, però... O ets bona persona o ets bon entrenador del Barça. Les dues coses a la vegada no poden ser. Guardiola, violador de nens. Aquí ho tens, aquí ho tens. De quins nens? No em facis parlar de Guardiola. Boyan. Se la follava, eh? És veritat, és veritat. Toni, ets del Barça? Jo soc del Sabadell. No, però ets del Barça? El Barça em cau bé, però soc del Sabadell. Però dius quin del Sabadell, tio. Perquè potser ets de l'Espanyol? No, soc del Sabadell. No, perquè... No, pregunta-li, de quin equip de la Premier ets? No en tinc cap. No, és del Celtic. De la sèrie A. Ets del Barça sempre que no jugui contra el Sabadell, com si diguéssim. Sí. És a dir, quan va haver un Barça B Sabadell fa pocs dies... I anaves amb el Sabadell. I anava amb el Sabadell bastant a mort. No, el Barça B no hi va ningú, crec. Ets del Barça. Oh, hi ha un senyor allà a l'administrari, sí, en el Cruyff, que gairebé cae malament. Però ets del Barça, tu pateix... Plores pel Barça? No. T'il·lusiona un partit del Barça? Sí, depèn. Amb Guardiola m'il·lusionaven tots. Ara hi ha dies que arribo amb la mateixa actitud que els nens que baixaven a la mina al segle XIX. Però tu t'il·lusió... Però tu t'il·lusió... Volia dir la mina, no el barri. Hi ha un barri que sí. Sí, Andreu, hi ha un barri. I et portarem a veure'l. Tu coneixes Diagonal Mar. Allà on hi ha el fòrum, si tu segueixes per allà on hi ha el fòrum, segueixes aquell carrer que puja, doncs al final tenen un gran club de lluita grecorromana. Sí, senyor. Sí? Sí, senyor. I més clubs que tenen. Han sortit olímpics, sí. Són legals. Vale, no, però això del Sabadell, per exemple, a Girona, sí. Jo sóc de Girona, a Girona normalment la gent que és del... No hi ha ningú del Girona. Sí. Això és cert. La gent nascuda a partir del 2000 pot ser del Girona. La gent que és del Girona nascuda més aviat del 2000 és de l'Espanyol. I li fa por dir que és de l'Espanyol. La gent que va a Montilivo. Es deia, no? La gent que va a Montilivo. Es deia que era molt del Madrid, històricament. Ah, sí? No, a Sabadell, que vam tenir l'equip a primera, la gent sí que era del Sabadell. Llavors el meu pare em va educant, aquí som del Sabadell tancat, i tots els equips que venen a casa els odiem. Però tu has vist el Sabadell. El meu pare odiava tothom. Has vist el Sabadell a primera? Sí, dos anys. Perquè tu ets del 70, llavors. Soc del 77. Ah, el Sabadell va tornar a primera. Del 86 al 88. Ui, te'n recordes, llavors? Però tu et saps sota la plantilla del Sabadell, ara? Espera, que jo li pregunto. Perdona. Ah, no, tu saps? No. Algú se'n passarà. Hòstia. Vale, escolta'm, l'11 de desembre del 2017... Senyor. Caravent devia estar follant. Caravent devia estar... O follant o fent una cançó d'aquestes que parlen de tu. Igual composa mentre es folles, saps? Vale.
Segurament li ocorreix. Què va passar l'11 de... Vas dir que el gran problema a Catalunya és que hi ha massa gent del Barça. T'escolto perquè no t'entenc de res. Jo tampoc, perquè no vaig dir aquesta frase. Sí, això és el titular que... Correcte, però si mires l'entrevista... L'entrevista hi ha una cosa diferent. Sí, home! L'entrevista el que referia és que parlava més d'una anomalia del país. És a dir, el que intentava explicar és que si tu compares un territori per què tanta gent s'entrega o no uns colors, el cas del Barça és molt simptomàtic. Per què? Doncs perquè el Barça actua com l'equivalent del que seria una selecció catalana. I això fa que, com hi ha un problema al país d'identitat, és a dir, que no tens clar, si arriba un Mundial i no tens una selecció que et representi, molta gent sí, el té, Espanya, molta gent no la té, el Barça fa que tingui un grau de representació internacional que fa que tingui un pes molt gran dins un territori que és Catalunya si el comparem amb altres regions. I també la reflexió volia anar per aquí. Però el mitjà aquest, pel que llavors vaig veure per la seva línia... Quin mitjà era això? Home, no ho sé. Una web... Que és en això que dius, pot ser que influeixi el fet de que l'espanyol es digui espanyol? És a dir, el País Basc, no? Bueno, vull dir, entre la gent de Vizcaya i la gent de Guipúscoa, doncs es reparteixen una mica l'afició al futbol. Per mi, perquè tots dos equips s'identifiquen sí, com a bascos. Té una part de raó, però hi ha una altra raó molt clara, que és que ja a partir de la dècada dels anys 10, fa 100 anys, el Barça ja té una primera directiva que entra en política. Bueno, clar, i es posiciona clarament. Si coses... Que no saps. És que no pots rebatre això. No, és a dir, l'excepcionalitat del Barça és que crec que és el 1907, Joan Gamper decideix que una entitat esportiva farà un comunicat posicionant-se a favor del dret de Catalunya a tenir autonomia a la Mancomunitat. Llavors, per tant, ja es marca amb una línia política i fa que el Barça assumeixi el rol de representació estatal o internacional de Catalunya. I per això acaba sent una miqueta, com va dir Bobby Robson, l'exèrcit desarmat de Catalunya. I la reflexió una miqueta venia d'aquesta. El que volia dir d'alguna forma és que si tu analitzes Anglaterra, l'equip més gran, que és Manchester United, no té la quota tan alta d'aficionats que té el Barça a Catalunya. Per què? Perquè Anglaterra és un país normal. A Catalunya tenim un problema polític, el procés, i això, òbviament, doncs, fa que el Barça tingui aquest rol. Aquesta és la reflexió. Res a dir, res a dir. Res a afegir, tampoc, Res a dir, molt ben explicat. Ho dius al futbol modern? Que tens pinta de que no t'agrada? Mira, és a dir, entenc quina crítica que hi ha darrere d'això, però si ho analitzem, és una marca, al fons, s'ha convertit en una marca. Llavors, el futbol modern té coses bones que no vull tornar enrere. És a dir, quan jo era un nen petit i anava als camps de futbol amb el meu pare... Els centrals tenien les cames de fusta. Ja no només els centrals. És que no, el lliure, que jugava molt enrere, no? Però ja no només un tema de futbol, és que cada estadi vien hòsties. Jo he passat molta por de petit als camps. Sí? O sigui, anant a València, anant a Saragossa, hòstia, passaves molta por. Com en un camp del Betis el 87 a primera vam passar molta por, ens van rebentar el cotxe. Vull dir, veies cor, vam matricular a Barcelona... Llavors, aquell futbol tampoc no vull que torni, jo vull anar tranquil als camps. I quin futbol és el que vols que torni? Jo el que vull, d'alguna forma, és que els clubs, molt en la línia del que passa a altres llocs, no oblidin que representen una comunitat. Que tingui, és a dir, i que tinguin molt clara una identitat. La gràcia del Barça sempre ha estat és que ha tingut una identitat i que representa una comunitat. Si tu perds això, et limites a ser una màquina a guanyar calés i guanyar títols sense estil, ets un club més. No ets més que un club. Correcte, per tant, la gràcia del Barça és defensar això, aquest punt que el fa excepcional. Però és que la gràcia del Barça també és que la directiva la tria la comunitat. Correcte. Sí. Però és que la comunitat... Poca cosa a dir, la comunitat, si t'hi fixes... Bueno, ho sabeu millor que vosaltres, que jo. No, o sigui, segur que no. Bascula, és a dir, per què va guanyar la porta? Perquè aquell any el Barça ni juga ni Champions. Ho fa tan malament que la gent diu cal un canvi i llavors es tira cap a l'idealisme. Però quan tu vas guanyant... És puta remonetes, com som els catalans. Diem que sí, però a l'hora de fer no fem del tot. Llavors el Barça reflecteix... O sigui, tu mires qui és escollit a la presidència del Barça i sempre explica el procés, el moment que viu el país. Sunyol i Garriga puja al poder just quan puja al poder Companys, els altres Esquerra Republicana. Abans hi havia polítics catalanistes, però de la Lliga. Laporta també arriba en un moment clau. L'únic moment estrany, que és Pujol Núñez, perquè Pujol estava molt frustrat perquè era l'únic lloc de Catalunya on no havia fotut la petjada, no? Que era el Barça, i volia fotre fora Núñez, no? Però podien convindre que tenien punts en comú, Núñez i Pujol. Sí, lideratge carismàtic. I la gespa del Camp Nou la portava Marta Ferrusola, també, no? No, Pulidor. Bueno, Garden, com es deia? De què esteu parlant ara? Sí, home. Marta Ferrusola tenia una empresa de... El d'Aranatge. Hi havia un directiu. Jo no havia nascut. Sí, home, Pulido. Igualment, crec que parlava de robar. Ningú sap. Parlava de passar per la presó. Vale. Escolta'm, Toni, és dilluns, la gent està depressiva? Normal. Perquè és dilluns, de novembre, finals de novembre, la gent ja no té gaires diners al banc. Crec que és el moment perquè expliquis la història més trista
que t'ha entregat mai al futbol. O sigui, perquè tu has explicat moltíssimes històries, normalment sempre de superació, de, hòstia, mira aquest, va néixer sense cames i... És porter, i és porter no, de futbol. Vull dir, aquestes coses. Futbol fent la croqueta. He ficat un exemple d'olat. Pujant pel pal, pujant pel pal. L'altre dia vaig veure una cosa, que s'ha inventat un nou esport, que és un futbol en cadira de rodes. Olé! Què vol dir? La penya no, porta olé. Un stick. Clar, tu dius. És hockey. És hockey, és hockey. Un stick. No, tio. És un hockey. Diuen... És en forma així? De bota, de bota. Això és molt gran, que veig documentant. Foot hand. Clar, foot hand. Però que porten com un peu de fusta amb la mà. Hòstia. O sigui, és com hockey, però amb un peu artificial. Com sí, tio. No te'n riguis, Toni, eh? Toni, és que estàs enrient. No, s'han de tenir moltes ganes de jugar a futbol. Sí. Per no tenir peus i dissenyar-te un peu de fusta. Però on t'hi juguen? Jugar a bàsquet. On t'ho vas veure, això? Pues, no sé. I deu jugar Sergi Roberto, per exemple, en aquest esport. Sempre tan incisiu, eh? No sé. Toni, la història més trista... N'hi ha moltes, eh? Aquesta em va deixar dormir, per exemple, no? Primer m'emborratxeu i ara voleu que foti la llagrimeta. Sí, algo trist, allò de dir, hòstia, joder. N'hi ha una que és trista, no en si, però és un senyor que es deia Tilio Romero, italià, que era un gran aficionat al Torino, que és un equip molt tràgic, el Torino, no? Perquè quan tenien el millor equip de la història, se'ls està veient avió, es moren tots. Què dius? El 49, no? El gran de Toro, que li deien, no? Doncs el 49 tenen el millor equip, s'estavia l'avió, es maten tots, no? I llavors, els pobres ja no guanyen res i la Juve els comença a pintar la cara. I els tios, pues, frustrats. I aquest senyor, aficionat al Torino, crec que és el 67, comencen a tenir de nou un bon equip, es comencen a engrescar i tenen un jugador que era com David Carabén, un futbolista, sí, un putrador, un tio... George Best. Un George Best a l'italiana, que era Gigi Meroni. Tio atractiu. Un tio que tenien. I llavors, un dia van a un partit, guanyen, aquest tio fot 3 gols, el senyor torna a casa feliç, atropella el futbolista i el mata. No! Atropella el seu ídol. I tenia fotos, atropella Meroni. Llavors el tio queda amb un trauma perquè a la ciutat era l'assassí de l'home que... Era involuntari, l'assassí de Meroni. I llavors, passen els anys, i crec que és l'any 2000, 2001, el Torino ha tingut problemes econòmics i un amic seu esdevé màxim accionista del Torino. I li diu, tu pots tancar la ferida aquella... Matant-te. Et faré president del Torino. I el fa president, i el tio passa a ser el president del Torino. I en 3 anys el va enviar a segona divisió i el va arruïnar. Adiós. Adiós. És pitjor que matar? Clar, va ser el doble assassinat del seu propi equip. Llavors el tio té una història molt trista. Meroni, perquè no hi ha una pel·li. El futbolista de Gigi Meroni, el protagonista de Tilio Romero. I llavors hi ha també una història molt trista. Que és relativament conegut, però és el Mundial del 1950 a Brasil, el darrer partit que és Brasil-Uruguai. Això és el Maracanazo. Maracanazo. El Brasil empata... Recordem molt bé, que... Molt bé. Com, apunta-te'n un. El trivial del Sun Normal. L'últim partit sí, era fàcil de grups, no era una final. Llavors, si Brasil empatava, era campiona. I Brasil estava guanyant 1-0. I arriba Uruguai, el País del Sud, i en 10 minuts els carden 2 gols i guanyen. Doncs el porter, que era Mosier Barbosa, tot el país, amb un atac racista, perquè a més era negre, l'acusa. Tu ets, hem perdut per culpa teva, i tu mires els gols i no són culpa seva. Però la gent va començar a defugir-lo pels carrers. Llavors les mares anaven amb els nens i deien, aquest senyor és el que ens va fer plorar, i el pobre... El va deixar la dona, va perdre els amics, el van fer fora d'un club, del Vasco da Gama, el tio absolutament ensorrat. I és curiós que els únics que l'entenien eren els uruguaians, perquè els uruguaians, Rayo Luis Suárez, són uns antèrics fills de puto quan juguen contra teu, totalment, perquè et guanyen. Però llavors són molt bona gent, i han assado, t'invito... I llavors el trucaven cada dia, que era l'aniversari del Maracanazo, de Moacir, no estàs solo, pum pum. Llavors el Moacir, quan ja es va jubilar allà, el tio en un moment que se n'assabenta que Maracanà l'estan renovant, va, s'emporta a la porteria on li havien fet els gols, convida els futbolistes uruguaians i brasilers del partit del 50 i munta un assado. I l'assado, la fusta, fot els pals a la porteria. I no ho diu a ningú. I llavors, quan tots diuen, quin gust més raro, diu, és que són els pals de Maracanazo. Claro. Que gust a pintura que tienes... Però realment els gols no eren culpa seva, no? Eren de fusta. O sigui, el gol que ell centra, ningú remata, i el contraatac els hi fan gol. Sí, tu mires i no són culpa seva. De fet, hi ha molta gent que té la teoria de que si tu mires la selecció eren només dos negres. I que era més fàcil, en un moment que era junta militar a Brasil, la junta de Medici, era més fàcil culpar el negre i un sol que no pas culpar el col·lectiu. Quan els militars s'havien creat ja una festa, ho tenien tot preparat per fotre's, apuntar-se al tanto, i van venir aquests quatre uruguaians i els van endinyar.
T'has enterat? Sí, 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 en el Torino, no sé què. Però hi ha moltes històries. Però aquestes històries són... Vulguis, no. Nosaltres igual no ens estem entrant de res, però la gent a casa va... Podem entrar a la categoria accidents d'avió... Home, però Bobby Charlton, Hi ha hagut més accidents que el de Bobby Charlton i el Torino? Collons, però home, el Chapecoense, burro, que no saps res, tio. N'hi ha un de molt... Va venir el Gamper, i va saltar al camp una persona que va sobreviure. La història de Gamper, correcte, sí, sí. Una Chapecoense. La Gamper és trista. Ai. Gamper és suïcida. Ràpid. Gamper és suïcida. Ja m'acaba la qüestió. Bueno, per, no com m'interessa ara. Hi ha moltes coses, però en si és que hi ha un moment que ha tingut un moment de buit social, però s'ha arruïnat. Bueno. Les coses no li van bé, un home d'honor es treu la vida. No es podia dir en aquella època. Es va amagar perquè pogués tenir un funeral. Està bo. Hòstia. És un dels temes. Com es suïcida? Es va tirar un tret. Va, aguanta la nota. T'has satisfet aquesta explicació, eh? Volies el morbo, no? No, volies res. Volies el... No t'he llegit mai cap història de l'Espanyol, és una cosa... No té història. No, n'he fet algunes, eh? Sí? Poquetes. No té història. En fi, mira, em vaig fer una que aquesta la vaig publicar per Inca. No ve de gust, no ve de gust. Però aquesta no és trista, però és la història dels primers hooligans de la història del Barça i l'Espanyol. Als anys 20 ja s'hostiaven molt fort. Oh. Ja s'havien dos grups. Un, el Barça era la penya Ardèvol, que l'Ardèvol era un tio que era lluitador, campió de lluita grecorromana, perquè el Barça tenia secció de lluita grecorromana. Vale, llavors ell amb els altres lluitadors de lluita grecorromana formaven com un grup com de bojos nois de l'època del Barça, que eren catalanistes i una miqueta com de dretes, no? Que havien sent estat català, una miqueta d'aquest entorn. Una mica de Quim Torra, I s'hostiaven amb la penya... Els germans Badia i tot allò. Els germans Badia, Ferrusola... Vale, vale, i l'Espanyol, perquè no tenim més temps, l'Espanyol. I l'Espanyol tenien la penya Ibèrica. Imagines Quim Torra fent lluita greco-romana. Sí, la resposta rotundament és apretat. Per sota la xella. Marcant mugrons i marcant paquet. Toni, Toni, no me'ls hi segueixis. Els ulls tancats. Apreteu! És que l'imatge significa... I a l'Espanyol com eren? Estaven la penya Ibèrica i eren l'equip de rugbi. I a tots aquells, bueno, i tots aquells membres de la penya Ibèrica, la major part van acabar formant part de grups monàrquics d'extrema dreta o falangistes. I resseguint la història, alguns ells els van donar el passeig als republicans i altres van arribar a ser, crec que és l'alcalde de Terrassa o de Manresa, que va ser un membre de la penya Ibèrica. Pere Navarro. Vale, vale. Fins aquí la tertúlia. Ja està, la tertúlia. Ha quedat rodoníssima, trobo. Toni Padilla, a punt d'empresonar-lo. A punt de marxar. S'ha acabat la tertúlia, ara és el moment no que tothom espera, perquè és que tothom l'espera, que és la gran secció del Magí. Olé. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Magí, la secció com és que portes uns auriculars? Perquè ara... Que sembla sort. He de fer com una imitació a l'Alverde i he d'escoltar l'Alverde perquè no... Perquè et vingui la... Tot teu, perquè s'inspiri. Perquè... Tot teu, Magí. No sé què fa. No et sent, porta els auriculars. Tot teu. Bueno, a veure, és igual, vaig a fer... Però se't solaparà una cosa amb l'altra, tio. Joel, un moment, fem una cosa, Joel. És un joc, no interrompis. De veritat, no interrompis. No dic res. Anem a jugar a que respectes les persones. No dic res durant tot el rato, eh? Vale. Gràcies. Qui parli el tema és... Gràcies. Que bueno, tots estem veient com està sortint el Barça a jugar, que és amb depressió. És un equip amb depressió. Sí. És el primer equip on tots els jugadors tenen depressió. Llavors, per què? Guai. Perquè tots recordem que Guardiola sortia a motivar els jugadors i posava una cançó guai, no? Gladiator, Viva la vida, no? La de The Killers, aquesta, i els feia la xerradeta i sortien tots motivats. Luis Enrique també. Valverde també ho fa. Què dius? Però és Valverde. Val? Llavors, jo he portat la xerrada motivacional que fa Valverde. Has tingut accés? He tingut accés. Has tingut accés? No, m'ho he inventat. Vale, llavors, hi tenim la Valverde i dos sorpreses. Vinga, tot vale? Llavors començarem amb la de Valverde. Vinga. L'Enric em posarà... Aquestes cançons segueix sonant, vale? No sé imitar, eh? Bueno, a mí esto la verdad que me da un poco igual. A mí el fútbol no me gusta, me parece una cosa intrascendente. Yo tengo mis historias, tengo mis fotos, mañana voy a ir a una estación de metro abandonada que hay en el Clot a disparar, porque a mí lo que me flipa es disparar en BN. Le doy a disparo a cabezas de cerdo decapitadas, habitaciones en ruina, manchas de café en el suelo, naturaleza muerta, es mi rollo, pero hay que animarse, ¿eh? Hay que animarse. Entonces, tenéis que pensar una cosa,
ahora viene el Black Friday, ¿vale? Entonces, te puedes pillar objetivos de calidad a muy buen precio. Yo me voy a pillar un full frame que tengo mirado en el MediaMarkt de Glorias para mi EOS 4000D. Y eso os tiene que hacer veniros arriba, ¿no? Tenéis que veniros arriba. Si eso nos anima, yo no sé nada de fútbol. Entonces, vamos a probar una cosa. Vamos a probar una cosa, una táctica que yo le llamo. Vamos a quedarnos todos quietos. Nos quedamos todos quietos. Entonces, yo me agacharé en la banda como si me estuviera cagando. Y a ver qué pasa. A ver qué pasa. 90 minutos, a ver qué pasa. Aquí ya sabe cada uno lo que tiene que hacer. Yo no voy a deciros nada. No me siento cómodo diciéndole a los jugadores lo que tienen que hacer, ¿vale? No es mi trabajo. No es mi estilo. Mi estilo es el PN, la naturaleza muerta. Y si esto no funciona, vamos a probar una táctica sorpresa que yo le llamo, que es que en el minuto 65 sale Arturo. ¿Vale? Sale Arturo Vidal. A ver qué pasa. Y a UPA Athletic. A UPA Athletic. Ya está, acaba així. Acaba amb UPA Athletic, eh? Acabem a UPA Athletic. Exacte, acabem a UPA Athletic. Llavors, no sempre funciona, per lo que sigui. Aquesta motivació no sempre funciona. Llavors, hi ha una altra... Per lo que sigui. Hi ha una altra persona més preparada encara per aixecar el... Juanjo Castillo. No, Jon Aspiazo. Saps que és una debilitat, personal, no? El teu amor platònic. Tenim l'arenga de Jon Aspiazo. La tens? Que començaria així. Igual. Ah, també. Bueno, vale, vale. Fútbol. Portero parando, Portero parando. Defensa defendiendo. Mediocampo, no sé qué es, mediocampo. Delantero es gol. Tristeza. Sentimientos tenebrosos. Pequeños cortes en las muñecas a veces. A menudo pienso en la muerte. A menudo. Noches solitarias. Madrugadas solo en el sofá. En camiseta Imperio. Viendo Jazz al estudi. Jazz al estudi. Jazz al estudi. Mi mujer, Irache. Irache, duerme en habitación contigua. Con máscara para apneas. Máscara para apneas. Entonces yo también veo esos días chicas desnudas. Chicas. Y leo SMS que escriben... pervertidos en Canal 25. Arriba, arriba, vamos. Aquesta és la xerrada de Jon Aspiazo. És increïble. És increïble que l'equip no surti... L'arenga aquesta és... Com pot no sortir motivat l'equip, no? Llavors tinc ja, quan aquestes dues no funciona... Hi ha una tercera? Hi ha una tercera, que és ja la... És com l'artilleria, és la bomba d'Hiroshima, que és que la fa Arturo Vidal. Home, el capità a l'ombra. El capità a l'ombra. Llavors, ara... Igual. A més, pum, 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 xupum, xupum, xupum. Pues l'arenga és així. Que bona, que bona. Bona aèria, eh? Pum, xupum, xupum. Dale, cabrón, dale, dale, cochino, huevone, culiado, cunche en la madre, hijo de la tragasable, hijo de la masturba burro, chumpa la penca, no se marrugue, loco, chupe la cuenca, se han aperrado, agárrale la polera, mídenle a puntero, dele chimbato, dale, dale, patada, huevone, patada, no le sea huevone de la mierda, párense la pichanga de potrero, culiado, ya pechúguele, loco, a pechugue, tírele la chuna, chapen la pachala, chupen la pichula, pégale, pégale, chútale, mátale, chútale, hue, hijo de su puta madre, estoy mamadísimo. ¡Chupen la pichula! ¡Chupen la pichula! ¡Bravo! ¡Chupen la pichula! ¿Qué? Què dius? Has de marxar de l'estudi, perquè ara has de marxar. És de veritat, la marató de TV3, això. És terrible el que costa fer aquest programa. I gratis, quasi, eh? Quasi, quasi no, eh? No, hi ha gent que paga. Hi ha gent que paga. Per què hi ha gent? Però quin...
quina diferència, eh? Tot els espals, ja. Quina diferència d'Espiazo a... O sigui, Valverde i Espiazo van més o menys de la part, però després el que vindria a ser... És que Espiazo és el Valverde deprimit, que és una cosa ja... M'agrada molt la imitació d'una persona que has fet que no saps com parla. No, no. O sigui, no has sentit mai a parlar aquesta persona. Per això jo no imito, jo aproximo. Xiques desnudes? Has pogut parlar, tu, amb Espiazo? En Canal 25. No. No, eh? Tampoc tens molt d'interès, eh? A vegades podria haver algun tipus de sorpresa, eh? Sí. Home, les figures a l'ombra a vegades poden dir moltes coses, però no. Amb Arturo Vidal sí que vaig parlar. Sí, què tal? Quan jugava a la Juve. Bé? No vaig entendre res. Pitjora! Com ara. És que té aquesta veu com de castrat, o no? Molt aguda. O sigui, la veu no caça amb el cos. No, tot el que sembla de hòstia, aquest tio em robarà la cartera. Es pot dir això, eh? Manel, puc dir? Ai, tant, sí. Vale. Sí. Que la roba el seu fill Monito Vidal. Sí. Heu vist aquella pancarta que hi ha un tio de Leganés en el qual el seu fill el pinta... És que estem perdent els nens. Què està passant? Mira, és una cosa que no... Expliqueu-ho com si fos per la ràdio. No, és igual. Un senyor... Hi ha un moment, que hi ha un periodista. Un senyor, que l'haurien de treure la custòdia al seu fill, va disfressar el seu fill d'Arturo Vidal. Va anar amb una pancarta gegant que era una imatge d'Arturo Vidal i al costat la foto del seu fill disfressat d'Arturo Vidal per així intentar cridar l'atenció del futbolista i aconseguir la samarreta. A mi el meu fill em diu... I fracassant. I el nen d'hauria tenir 3 anys. Papa, disfressa'm d'Arturo Vidal. I li dic, mira, tinc una disfressa de Hitler aquí. Que és menys violent. Que és menys violent. És menys violent. Un moment, Magí, perquè sembla que l'Enric Gusó, que és el cerebro de la Sotana, el gran Master G. Tenim una trucada, Enric, és així? Que tenim una... Primer farem consultes, doncs. Diu, no tenim la trucada, esperem aquesta trucada i farem les consultes. Què passa, sotaneros? Una pregunta pel Toni Padilla. Tenint en compte que Àxel Torres i Carles Fiter també són de Sabadell, tu quin creuries que és més flipat? Gràcies. Qui és més flipat, Àxel Torres o Carles Fiter? Rapidíssim, eh? Clarament l'Àxel. Clarament l'Àxel, eh? Estic d'acord. Sí, jo també estic d'acord. Sí, sí. Tenim una segona, Toni. Bones, la Sotana. La meva pregunta és pel Toni Padilla. Toni. Jonas Biazo. Un dels grups d'amics en els que em moc es fan referència a tu sempre com a Toni Autopistas. Crec, en relació amb un article teu una mica loco sobre Florentino Pérez. Podries... Saps de què et parlo? Podries defensar-te? Sí, ja... Pot ser que siguis un normal, eh? Pot ser que siguis un normal, aquest tio. Vull dir, som normal. No autopista. Article sobre Florentino que generés... Et diuen Toni Autopistas. És el primer cop, Catalunya. El primer cop que ho sento, perquè mira que el meu cognom dona a fer rimes. Jo em pensava que era per les entrades que tenies, no. Eh? No. Jo em pensava que era per les entrades. És com sobrenom de farlopero dels 90. Sí. Erotal Bacalao, eh? Metxo l'autopista. Podem bloquejar aquesta persona al WhatsApp? Tu no entens... Simo Ballo i Toni Autopistas. Tu no entens res, eh? Entenc la referència a l'article que deu fer. Quin és? És un article que, a més, era un refregit d'una informació d'un altre mitjà, però que es deia anar molt xup-xut, que es deia que els fitxatges de Florentino Pérez coincideixen amb les operacions que fa les seves empreses. És a dir, el tio anava a comprar un futbolista a Costa Rica i trencar un contracte a Costa Rica. T'agraden molt les teories paral·leles aquestes. Però bé, era una informació que he fet un mitjà a Madrid, jo crec que deu venir per aquí. És quarto milenio, eh, Toni? No. Toni l'autopista. Has de saber que et diuen així per Catalunya. Toni autopistes. Magnífic, sigui, a la llarga llista. El Magí li diuen calvo i llavors a tu et diuen... És una descripció. Ara sí que potser ja sí que tenim... Pot ser que ja tinguem... Ja pot ser que tinguem el... Bona nit, qui tenim? Hola, buenas noches, buenas noches. Però quién eres? Soy Juan José, no sé si os acordáis de mí, Hombre, Juan José White Harley. Juan José, efectivamente, compañero. Pero ¿cómo te va? Juan José. Bueno, pues eso, estoy pasando una mala racha. Sí. Estoy viviendo en el cuarto del material del campo de entreno del Nottingham Forest. Me han dejado quedarme aquí, pero la verdad que necesito a alguien que me contrate para narrar. Y es por eso que llamo. ¿Podem explicar-li a Toni Padilla qui és aquesta persona? Sí, explica-li, Manel. Un moment, Juan José, un moment. Un amic del programa que truca de tant en tant. Mi passió és narrar, ja us ho explico jo. És un narrador. És el Jaume Naveira, que és el narrador. Sí, el Jaume Naveira, però jo realment
y nacido para narrar. Vale, que vol narrar sempre pues, la Premier League i tot el tema aquest internacional. Va marxar fa anys a Anglaterra, llavors, perquè la seva passió és narrar. És narrar, llavors no el deixen narrar enlloc perquè és bastant... Sembla que és bastant... Y muchas gracias por explicar la historia de vida. Pot ser que faci que hablamos hace 6 meses y aún estás igual? No, de ninguna manera. Estoy mucho peor. Estoy mucho peor. He perdido 3 dedos de los pies, a causa del frío polar que estoy pasando en el cuarto de material de Nottingham Forest. También he perdido 24 kilos de no comer. Me daba vergüenza pedir, pero después pensé, Juan José, más vergüenza tendría que dar robar. Entonces me... Ahora pides para comer. Decidí por pedir, antes que por robar. Sí. Veremos si da resultado. Mi opción de pedir antes de robar. Vale, pero ahora pides para comer, pues. Pues te tengo que decir que sí, ¿eh? Y no me quiero avergonzar, ¿eh? Sí. Por eso quería hablar con Tony Padilla. Tony, ¿te acuerdas de mí, No sé si te acuerdas de mí, Tony. La verdad es que no. Sí, hombre, Tony, nos conocimos en los baños de la Nova Creualta. No sé si te acuerdas. Es que estaba muy oscuro. Jugaba el Sabadell contra el Prátete. Era media parte y tú estabas meando. Y yo te miré y tú me miraste. Y no te acuerdes, Y sí, hombre, que yo pensé que tú también ibas a la Nueva Creualta a hacer cruising. Pero tú no interpretaste lo mismo que yo en la mirada. Y caso y te como la polla sin querer, Pero no te acuerdas, en serio. Al final fue toda una confusión, Acabé yo de rodillas delante tuyo, ¿Pero qué está pasando? Pero tú resulta que no ibas al campo a hacer cruising. No, en esa época sí. Yo estaba esperando a Jaume Naveira, que això te lo fa. Estabas esperando a Jaume. También vino Carlos Fité. Ningún problema tuvo. Aquest és el que sigui genollar-se. Aquest és el que sigui genollar-se, ja fa li agrada. Es verdad que sí. No, con Carlos pasamos buenos ratos, En los lavabos de la cueva Creualta. Escolta, escúchame. La cueva escúchame. Mira, Tony Padilla, te quería comentar, yo estoy pasando una mala época. Mi pasión es narrar, yo intento narrar, pero no solo narro en los escaparates de las tiendas de electrodomésticos. ¿Sí? Me pongo fuera del escaparate, y voy narrando los partidos que veo en el escaparate, pero entonces solo me oye pues la gente que eventualmente te pasa por delante del escaparate. Entonces lo que te quería pedir a ti es una audición. Una audición. Una oportunidad, para demostrar que mi pasión es narrar. Tony Padilla. Sí, no trabajo. Por favor, no te olvides de mí. No esperes. Estoy pasando hambre, estoy pasando frío. Pasando todo correcto. ¿Qué quieres? White Harlan, tú has venido a White Harlan, tú sabes el frío que hace. Sí. Habla con Rouras, por favor. Mi vida es la Premier League. También me sé todos los jugadores de la Championship. Pues que me caig a la media inglesa, no? Dime. T'has de fer youtuber, és el futur. T'has de fer youtuber. No, pero es que sabes qué pasa, que yo ya tengo una edad de... Bueno, Dani Sinabre también. Va a tirar millas. ¿Cómo dices, Y Joel Díaz también. Joel Díaz también. No, en serio, Tony Padilla, mi situación es desesperada. Pero te pido 500 euros al mes, para poderme pagar una cama en un piso. YouTuber. Julio Maldonado s'acaba de fer youtuber. Sí, però Julio Maldonado... Julio Maldonado es un calvo hijo de puta. Los que verdaderamente tenemos parriores por nadar, estamos aquí viviendo de la mierda, Está el calvo hijo de puta este con los VHS. Tiene una su casa llena de VHS para no tener que hablar con su mujer. Juan José. Maite Zúñiga, si no me acuerdo. Juan José. Parece que está casado con Maite Zúñiga. Juan José. Saltadora de pértigas. No, ahora en serio, Tony, dame trabajo. Te narro la Championship. 500 euros al mes para poderme pagar a una cama en un piso de pakistanís. Tengo una litera vista y ya la tengo mirada.
Juan ¿vale? José, te vamos a llamar Tony, Tony. Por sí, favor. Sí, ya ha cafado. Tony, en Gol TV, en Bein Sport, en Movistar. Vale, vale. Cualquier vale. cadena que narre el futebol. No te lo juro, Tony. Tens alguna mena de lloc, de moment, o agafes les seves dades i ja... Agafaré les dades, vale, sí. Pues, Juan José. Les passaré Excel Torres. Juan José, agafa... pero no me digas esto para quedar bien, No. Por favor, que lo estoy pasando mal, Juan José. Juan José, moltíssimes gràcies per trucar. Torna a trucar d'aquí 6 mesos. No, és que me da la sensación de que os, no. Se me lo quitáis ¿vale? encima, como siempre. No, Juan José, no. Yo estoy aquí, no. Te lo juro, no estoy en un no ets, de... No ets com Marc Chimur. No ets com l'alemany. Manel, no penja'l, penja'l, Enric, sisplau, penja qui et diu. Informa Vida, periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, si que eres un hijo de... El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Manel, oh. Sí, informa Vidal. Què has fet? Ui, que estàs fortíssim. Perdó, he cridat. No, he cridat. Quina veu que tens de Constantino Romero. Sí, però estic viu, a la diferència de Constantino Romero. Avui ens visita... Passa? No, que està... Ja has dit una veritat per una qualitat que tinc, és estar sí, viu. Sí, sí, sí. Avui ens visita, com ja, jo crec que ja l'oient més avispat haurà entès, avui ens visita Toni Padilla, que és un dels màxims exponents del que es coneix com ser un nerd del futbol, en el bon sentit de la paraula, gent que mira molt de futbol, llegeix molt sobre futbol, segueixen lligues menors i acumulen dades absolutament absurdes. Això és el que passa amb la gent doncs, una mica fric i nerd del futbol. Tots els nerds del futbol tenen les seves pròpies obsessions, podríem dir-ne guilty pleasures. En el cas d'Antoni, si no m'equivoco, són bàsicament tres, segur que són moltes més, però són el Club Esportiu Sabadell, o com a mi m'agrada dir-ne, el Sabadell, o l'AS Roma, com a mi m'agrada dir-ne, la Roma, i la Unió Soviètica, com a mi m'agrada dir-ne, la URSS. Jo t'he preparat, Toni, un test per veure com de bon nerd del futbol ets. Totes van relacionades una mica en aquests tres temes. Són 8 preguntes, hi ha 100 punts en total. Tu, Magí, podries fer el recompte de punts? Home, jo... Com pot ser que sempre tinguis un boli? Magí sempre està preparat. Perquè estic molt nerviós. Algunes preguntes, només poden ser, algunes preguntes només poden ser correctes o incorrectes i algunes altres són més obertes. Val. Per puntuar les preguntes no més passa, obertes, no necessitarem un portaveu del públic. Jo. Pot venir algú del, algun, un voluntari del públic? Tens persones justes darrere. Aquí darrere. Vinga, doncs algú que no sigui aquest motivat. és broma. Vine aquí. Bueno, ja estàs, apropa't d'aquí i quan jo et necessiti t'ho comunicaré. Com mira, et dius? Porto una samarreta Lluís. Molt guapa. Lluís i... Aldemar. Aldemar, un editorial de terror. No, parlem del teu outfit. Lluís, tu d'on vens? És un programa nostre. Ve de Pineda de Mar. Aviam, comencem. Primera pregunta, On és Pineda de Mar? Al Maresme. Al costat de Santa Susana i Calella. El Magí va molt, a Pineda. Que vas al festival de Rockabilly. Vale. Quedarà un altre... Joel, Manel. L'exercici que has fet abans de Man Magí, te'l demanaria també. Manel, tot teu. Toni, m'has de dir el màxim número de jugadors de la plantilla del Club Esportiu Sabadell de la temporada 68-69. Vinga, endavant. Que és la millor temporada de la història del club, Arlequinat. Van quedar quarts a primera divisió, 68-69. Champions, això, eh? Tens un minut... Copa de Fires, va ser. És veritat. 68-69. Tens un minut i cada jugador suma mig punt. Hi ha 20 jugadors i en total serien 10 punts. No et sentis gens pressionat. Vinga. 3, 2, 1, temps. Palau. Ma. Faldua. Aquest és el del Barça? Sí, exjugador del Barça. Isidro. Pini. Pini? No. Un García sempre... Sertutxa? Sertutxa està? No. No. Sertutxa no havia marxat. La música mola molt. Sertutxa ja havia marxat, diu. Digue, perdó. Martínez? Martínez, sí. 5, eh? Javier, sempre hi ha un Javier. José? Ara ja vas molt bé, eh? Vull no, dir, no, no, desconcentreu. Zavalla? No. Sí, senyor. Sí, senyor. Bé, Lluís, molt bé, Lluís, tio. Zavall. És ràdio pura, això, eh? Ara ja vas... Però que ara ja és... Ja. Collons, ara ja has quedat com el Maldini. Deixeu-lo concentrar-se, sisplau. És molt important per ell. Quants en porta? Quants porta? 6. No, poquets. 3 punts. Com poquets? El davanter, el davanter s'hi troba. N'hi havia un que portava el número darrere. Gràcies per la dada. No, vull dir, que es deia un cognom... Ah, segundo. O primero. Sí, primero era. Raimundo. Es deia com jo de cognom. S'ha acabat el temps. S'ha acabat el temps. Sumem 3 punts al marcador, primera pregunta. Sí. En queden 7. 6 jugadors de la 68. Està molt bé, que està molt bé. S'ha de ser bastant nerd de futbol. Molt bé. Collons. Vinga, una altra. Segona pregunta és una pregunta oberta, que després puntuarem. Val. Necessito que m'expliquis una història de la URSS que tingui a veure amb el futbol. La millor que tinguis. I la puntuarem entre en Lluís i jo. 3, 2, 1, temps. Potser la que està molt bé és la d'Eduard Strelchov, que era el Pele Blanc, era un futbolista absolutament brillant, que jugava al Torpedo de Moscou, un equip relativament menor que no guanyava gaire mai la Lliga. Tenia una generació de futbolistes bastant bona, ell va començar a fer-ho molt bé, arriba a la selecció, si internacional... És que sona l'himne, m'emociono. Fotocomunista! I després hi ha un moment, però, que
les autoritats tenen enveja d'ell, consideren que té una vida massa liberal, massa pecaminosa, i el fan caure en desgràcia. Llavors, en una festa, passa una cosa molt estranya amb una noia que denuncia una agressió, el tanquen en una presó, l'amenacen d'enviar-lo al Gulag i el deixen sense jugar al Mundial del 58, que hauria estat un... amb ell segurament s'hauria fet molt millor papers, no, s'hauria arribat a semifinals, s'ha encara a quarts de finals. I Strelsov està uns anys a la presó, la dona es desfà, es desdiu, diu no, jo no havia fet res, m'havien forçat, una història molt rara, ell pot tornar, pot guanyar una lliga amb el Torpedo, ja amb el veterà, ha portat els semis anys a la seva carrera i morirà relativament jove. I encara diuen que el cementiri on està enterrat apareix de tant en una dona, que és la dona que havia denunciat que per alguna forma va ser pressionada per les autoritats i que sent d'alguna forma culpable visita... i li porta encara flors a la tomba d'Edward Strelsov, on mai falten flors. Mira, tres de punta. En Lluís i jo puntuarem aquesta història. Jo personalment li poso un 10 sobre 10. Jo un 9,5. Tu un 9,5 perquè ets un fill de puta. 9,75 que és la mitjana. 9,75. Jo pensava que anaves a dir apareix una dona i es caga la tomba. No. Però que okay, el 10 de Lluís de Pineda... Tercera pregunta. Ja hem passat pel Sabadell i per la URSS. Anem a Roma. Aquesta pregunta és per comprovar el teu grau de coneixença de la història de la AS Roma. A mi m'agrada dir-li la Roma. Jo tinc preparades tres pistes. Tindràs un temps concret, i si l'endevines sense pistes són 10 punts, cada pista que jo et doni et dona 2 punts. La pregunta és... Treu. Què et diu a tu la paraula marxafora? Marxafora. És una anècdota que té a veure amb la història de la Roma. Marxafora. No sé com es pronuncia en italià. Marxa. Una pista? De la 3 Eli sense pista. M, no, pista. Ah, la pista. Marxafora és un anagrama de Forza Roma. Home, home. Això ja, Toni. Ojo, eh? Segona pista? Segona pista. És una història on hi apareixen bengales i pólvora. Bengales i pólvora? Marxa fora, Forza Roma... La Roma amb bengales i pólvora és bastant habitual, és poca pista, no, de moment? És poca pista. És cada setmana. Acabaràs fent un panenca d'això. Tercera pista, a la història, aquesta que estic preguntant, algú es disfressa de sacerdot. Pues no me la conec, aquesta. No? No, pues l'he trobat en una pàgina d'internet, segurament és falsa, te l'explico. Solució. El 1978 hi havia un aficionat de la Roma i volia comprar bengales per adornar la tribuna de l'estadi i va anar al taller on havia de comprar les bengales i el senyor que les venia era aficionat de la Lazio. I llavors li va dir, fem un homenatge a un sant que es diu Marxa Fora, necessito 400 bengales per poder posar Forza Roma a l'estadi de la Roma, que va ser il·luminat a l'estadi olímpic aquell dia de derbi contra la Lazio. Lamentablement, aquí ens queden 0 punts. Què més tenim? Si no n'evero... Tornem a Sabadell. Vinga, endavant. Et faig diverses preguntes sobre la història del Sabadell, són 5, i tu me les respons. Hi ha 5 preguntes, sumes 2 punts per cada pregunta ben resposta. Tens un minut una altra vegada. Si no en saps una, pots passar dient següent. Val. D'acord? Preparat? Sí. 3, 2, 1, temps. Jugador amb més partits disputats de la història del Sabadell. Pep Martínez. Nope. Segons la web del Sabadell. Ah, hòstia, que Pep Martínez és els que tenés a primera. Hòstia. Ah, amigo. Vale. És que saber, a vegades saber, Ma pitjor. Lino? Sí, senyor. Lino. Lino. Un geni. Lino. Màxim golejador de la història del club. Home. Són 70 gols. Aquí no la pots quedar. Garzón? No. Kiko Ratón. Kiko Ratón. Podem tenir Kiko Ramírez. No. El màxim golejador de la història del club, el cognom... Marañón. No. Ja li pots dir... Sona com dues comarques de Catalunya. Bueno. Anés? El Sobirà i el... Pallars. Manuel Pallars. Jugador estranger amb més partits disputats. Són 170 partits. Ho sento, Toni. Queda moltíssim. 170. S'ha acabat, eh? S'ha acabat. Bueno, tira. Tant de temps ho tenim, Manel. Rei. Vale, doncs el jugador... Pini. Sí, senyor. Pini. Què més teníem? Jugador estranger amb més gols? Si haguessis de dir un nom. Pini. No. Era defensa, crec. Omar. I el golejador més jove de la història del club. Aquest sí, home, Manel, collons, això és molt difícil. Juan Antonio García Martínez. José. José, tens el guió aquí, no? Sí. Següent pregunta, aquesta sobre la Roma. Tothom sap que l'etern rival de la Roma és la Lazio. Sí. L'afició de l'altre equip romà és coneguda pels seus documentadíssims vincles amb l'extrema dreta. No. Un dels seus jugadors més coneguts dels 90 i principis del 2000 era Paolo Di Canio. Hòstia. Primera pregunta, que aquesta val 10 punts. Quina paraula porta tatuada Paolo Di Canio al seu bíceps dret? Dux. Sí, senyor.
10 punts. Bestia, segona pregunta sobre Pablo Di Canio. Aquesta és oberta. Sí. Què faria si estiguessis 5 minuts amb Pablo Di Canio tancats en una habitació i donés la casualitat que ell està lligat de mans i peus? Què faries? Sí. Li recordaria la mort lenta i l'odorosa de Mussolini i Claeta Petacchi a Milà. Un 10, Lluís, li dono un 10, senyor. Jo també li dono 10, eh? Molt bé, Joel, ens és igual el que dius. Ja ho sé, però bueno. Podem fer l'última, Manel, creus? Però no falta poc. Va, un dels costums tradicionals de la Unió Soviètica en general i més concretament de Iosif Stalin era enviar gent al Gulag. Aquí hi ha dues preguntes. Dues. Quin present de la història del Barça mereixeria ser enviat al Gulag? Això és una costuma... que bona! 10 punts. Que estiguin vius o estiguin morts? Sumarà més o menys punts. Millor morts. És igual, si no m'escolta ningú, això. Algun de l'època franquista, no? Ja, direm, perquè ara bé, no direm Núñez. Quants punts? Perquè Núñez hauria acabat... Núñez! Hauria fet pisos, allà a Sibèria. Núñez, quants punts dona? 7.5. Puntem aquí 7.5. I quin jugador del Barça enviaries demà mateix al Gulag? Ara, de l'actual plantilla, al Gulag. Sí. Home, ja que ha marxat Ivan Rakitic. Mira. Quants punts, Lluís? És que no ha dit Arturo Vidal. Jo també hi estic d'acord. 7 punts i mig, també. Luis Suárez. 7 punts i mig. Va, l'últim, ara sí. Deixa estar Luis Suárez, en Pau. Se t'apareix un geni amb una llanti i et diu que et concedeix un desig, però només et dona 4 opcions i n'has de triar una. Quina d'aquestes opcions triaries? Com on, aquesta? Això són 10 punts. Però aquesta punt? No la puntuem, Lluís. Vull dir, aquesta punt l'encerta segur. A, fer una amanida capressa i uns gnocchis amb Francesco Totti. Oh, que guapo que és. B, veure el Sabadell jugar a primera una altra vegada abans de morir. C, viatjar en el temps i veure un partit de la URSS del Mundial del 1986. O de passar una agradable vetllada amb una copa de vi d'aquelles que acaba amb sexe matrimonial. No pas esportiu, però sí altament satisfactori, amb la teva estimada esposa, avui present aquí, i que t'està mirant fixament als ulls. Ai! Francesco Totti. Francesco Totti. Sense parpellejar. 10 punts, sí, senyor. Allà de l'esport, només hi ha futbol. T'encanta Totti, eh, company? M'agrada molt. Vinga. Fum el pelote. Francesco. Bueno, passem a l'última part. És molt guapo el Totti. I el Toni. Totti o de Rossi? De guapos o de jugadors? I del Piero? Totti és la Roma moderna. És un traïdor, home. Vai, noi, tranquil. És d'aquests que era d'un equip petit, era del Pàdova, se'n va anar a la Juve amb la Selma, per darrere els calés. Home, clar, què vols? Neixes on neixes? Bueno, Totti va venir Florentino i li va dir que no. Traïdor, ma cosa. Però el Pàdova, què collons és el Pàdova? És com el Sabadell. És pitjor. Toni, si us sembla, acabem el programa amb aquell joc de les portades. Jo dic una portada... Punts, que en Magí ho ha contat. 61. He provat, mira. Magí. En 6,2. Més que la selectivitat. Magí, comencem per tu. Vinga, va. Mira, l'octubre del 2017, el Betis de Quique Setién guanyava per 3-0 l'Atlètic de Madrid amb un recital de joc de to que molts el comparaven amb el Barça de Guardiola. Manolete va titular el seu article al diari parlant d'aquest Betis així. Quique taca. Quique taca. Quin Manolete. Diari? Quin diari? As. Quique taca. M'ho crec. Tu creus? És cert. No! Tonto! Manolete? Tu coneixes Manolete? Joel, en parlarem després. És retrasat. Manel! Fa falta conèixer el personatge. Manel, el 5 de març d'aquest any, l'Àjax d'Amsterdam eliminava el Bernabéu al Madrid després de guanyar per 1-4 amb un joc preciós liderat per l'actual jugador del Barça, Frenkie de Jong. Diari Marca va titular Sorprejong en el Bernabéu. Sorprejong. Absolutament sí. Sí? No, home, Manel. No! No! Tonto! Joel Díaz de Fúria. T'escolto, company. L'any 2016 el Brasil va caure eliminat de la Copa Amèrica després de perdre per 1-0 contra el Perú. Perú. Els peruans van marcar l'únic gol del partit amb les mans. Mans. El diari Olé. Farfán. El diari Olé va titular La mano de adiós. La mano de adiós. Buah. Absolutament és verídic, això. És verídic? És verídic. Diari Olé? Sí. Tibia i perdoné? Sí. Correcte! Gràcies. Era molt més fàcil, eh? I una polla. Era molt Toni més Padilla. Una polla com una olla. Toni Padilla, la tercera jornada de Lliga de la temporada 98-99, el Barça s'enfrontava a l'Atlètic de Bilbao amb les baixes de Kluivert i Rivaldo per lesió i de Luis Enrique per sanció. L'únic jugador atacant de garanties era Luis Figo. Sí, senyor. Mundo Deportivo va titular Configo en ti. Configo en ti. Configo en ti. Configo en ti, eh? Configo en ti. Els companys de Mundo Deportivo. Els companys, sí. Amics. Configo en ti. Configo en ti, eh? Va, m'ho crec. Tu creus? Sí.
No! Tonto! Tonto! Magí, última volta rapidíssima. Ja, ja em podeu cridar tonto. L'abril del 2005, l'abril del 2005 es disputava el Gran Premi de Malàsia en el circuit de Sepang. Sepang. Robert Kubica veia com era desqualificat a dues voltes del final per utilitzar el Kers en un avançament a Barrichello quan no ho tenia permès. Que no entenc res. El diari es va titular. Ja m'ho veig. El diari es va titular. Parece que les normes no les Sepang. No les Sepang. Andreu, tio. Què? Home. Et contestarà Joan Espiazo. Sisplau. És mentira. Mentira? És mentira. Correcte! Correcte! Correcte, però has anat a regalar-li una... Ah, però s'ho mereixia, s'ho mereixia. Ja, però no siguis tan repel·lent. Repel·lent, però si ho dic per tu, perquè tracta com si l'únic és... Manel, l'any 2001 el Manchester United guanyava per 3-0 al Chelsea en un partit en el que el migcampista Paul Scholes va marcar 3 gols. O sigui, els 3 gols del Manchester United van ser per ells, convertint així el seu únic hat-trick de la seva carrera. El diari de Sant, Joel, el diari de Sant... El tabloide. Va titular Paul Scholes. Com? Mentida. Paul Scholes. No m'ho crec. Tio, estàs perdent les ganes ja. Joel. Va. Correcte? No, que no m'ho crec. No m'ho crec. Correcte! Vamos! Joel. No, Joel no. Joel no. Si encertes, guanyes la partida. Tots aquí ens deixem la pell, per fer unes accions ben fetes. No com a la PM, cada dia de 6 a 7. Paul que és una basura aquell programa. Al final del juny... Per fer ràbia, no? Al final de juny del 2017, sí, Leo Messi es casava amb la seva nòvia Antonella Roccuzzo a la seva ciutat natal de Rosario. El diari Olé va recollir en portada una foto del morreig que la parella argentina es va fer amb el titular. Leo Messi. Leo Messi, eh? Mentida. Mentida? Sí. No! En sèrio, pues no! Quin diari? Olé. No, és que s'acopa. Toni Padilla, m'ha dit nom i cognom als convidats. Aquí cap de setmana River Plate va perdre la Copa Libertadores contra el Flamengo després que l'equip brasiler remuntés el partit en els instants finals del partit. El diari Olé, una altra vegada, va titular Flamento. Flamento, cuidado, eh? Flamento. El diari Olé és capaç de lo millor, del pitjor. Tibia i perdone, és que és el... Flamento. No, no m'ho crec. Fals? Fals. Correcte! Triple empat, eh? Triple empat. Triple empat. No, quadruple empat. Ho desempatem després en un altre lloc. Bon dia. Toni, moltíssimes gràcies per venir. Torna quan vulguis la setmana que ve. Està bona la birra, eh? Està bona, eh? Que la compri la gent. És bona, és paleta. Que la compri la gent. La setmana que ve vindrà Edgar Fornós. Moltes gràcies. Ramazzotti. Edgar. Cada un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però tu estan innocents, això ho no. És veritat, aquest tema, segur, eh? No, sigui més, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.